El darrer cap de setmana de gener i primer cap de setmana de febrer, Fira de Reus és art i pintura, mobles i objectes de decoració, perquè arriba la 16a edició d'Antiquaris. Enguany també torna la Fira del Disc. Els dies 30, 31 i 1 i els 6, 7 i 8 de febrer, Fira de Reus acull Antiquaris. Redescobreix-la a les noves instal·lacions de Fira de Reus, a l'Avinguda del Comerç sense número 1.